té la paraula el company Paco García Latorre, que ve d'Iniciativa del País Valencià. Des d'Iniciativa, tots sabeu que compartim amb vosaltres aquest espai de l'esquerra ecologista i transformadora, la qual s'ha fet un lloc al panorama polític valencià, com bé deia Juancho ara, que està molt present en molts municipis, en molts ajuntaments grans, Giuseppe, més xicotets, Cox, també està la companya ahí de regidora. En tots estem donant ahí el do de pit i sobretot estem intentant fer una llavor que feia molt de temps que tenien ganes i ara podem ficar en pràctica. Hem iniciat un curs polític amb la mateixa incertesa de no saber si tindrem un govern o no. Avui, la veritat, estan en el comitè federal, que no sé si és un comitè o un comitè entre unos i otros, que al final no sabem com quedaran. Però bueno, la veritat és que ahir s'està debatint una cosa que nosaltres tenim molt clara, i és que hem vingut així per a canviar les coses. Si algú no té clar i se canvia, tindrà que fer-se-ho veure. De fet, hem viscut fa uns mesos, i unes setmanes, també uns mesos, el debat fallit d'investidura, en el que sí que tenim clar és el que no vol la ciutadania. La ciutadania el que no vol és que continuï un govern de dretes que ha estat així atossigant i sobretot fent aquestes austericides i retallades que ningú volem. La dreta, el Partit Popular de Ciutadans, sabem on està i també sabem el que vol. I ho hem vist, així al País Valencià, més que ningú, 20 anys els hem tingut. Són l'herència d'aquest postfranquisme i neoliberalisme espanyol del segle XXI, que poden vestir-se de la careta nova però continuen sent els mateixos. Han acordat un pacte de mínims, van acordar un pacte de mínims que han decebut i sobretot han afiançat aquest no rotund a les polítiques de la misèria, de l'empobriment, de les retallades que ens han aplicat en tots els sectors de la societat i la defensa de la banca front a la ciutadania i les classes més desfavorides, i això ho hem vist en les nostres carts. La incògnita que tots ens preguntem, i jo crec que avui més que ningú dia s'està preguntant, a partir d'ara, què va passar? Què va passar a partir d'ara aquests dies? Tornarem a repetir les eleccions? Un fet que jo crec que la gran majoria de la ciutadania no vol tornar a repetir-les. Sabrà afrontar aquest nou repte que s'ha posat per davant la socialdemocràcia espanyola? Avui tindrem la resposta en el congrés que està fent. Una cosa, nosaltres, en aquest cas Verge Equo, Compromís, la coalició, tenim clara. Nosaltres tenim clar que n'hi ha alternativa, que és factible, que se pot dur endavant. I una cosa també tenim clara, que nosaltres no comptem perquè continuï un govern de Mariano Rajoy. El balanç del primer any, que fa uns dies també el Consell va reunir-se, de la legislatura ha sigut positiu, sobretot en avanços en matèria social, mediambiental i de recuperació de drets que hem aconseguit. Però hem de fer també un poquet d'autocrítica i buscar mecanismes per solucionar algunes de les disfuncions i mancances de coordinació que s'han vist o no s'han vist entre les diferents institucions en les que ens trobem representats. També és possible que tot això passe perquè som novels en això de governar. Hem tingut 20 anys fent oposició i hem estat ahí peleant durant 20 anys i ara això d'estar en el govern, per la veritat, uno també li ve un poquet de nou i té que anar adaptant-se a aquesta situació. Des del Consell s'han fet 2 trobades, i és molt important, s'han fet 2 trobades, una que se feu a principi d'any i una abans de l'estiu, en la que per primera volta un govern valencià es posava deures i feia balanç dels deures que havia fet. Es va posar deures a principi d'any en una sèrie de matèries legislatives que tenia que dur endavant i en juny se feu balanç de tot allò que s'havia anat complint i la veritat que hem anat avançant i hem recuperat molts drets, més de lo que ens imaginem, i fins i tot anem a una velocitat, jo penso que tan gran en el tema de la generació de nous drets, de nous avançaments a nivell polític, que fins i tot no tenim capacitat ni de vendre tot allò que anem fent, perquè estem fent molt i més del que pareix. Crec que a voltes hi ha que pegar un xicotet paronet, respirar i projectar tot allò que s'està duent. Un element que ha fet visible aquests canvis i avanços normatius i legislatius és l'elaboració, o una cosa que farà visible aquests avanços serà també l'elaboració dels pressupostos del 2017, perquè el de 2016 vingué molt condicionat, però el del 2017 jo crec que anem a tirar endavant. La pluralitat i el consens i la cooperació mútua dins del govern del Botànic són fortaleses que han estat el mirall d'altres comunitats i d'altres governs autonòmics. Fins i tot la coalició a la valenciana ha estat present durant tota aquesta última etapa en el que ha sigut la conformació o possible conformació del nou govern. De fet, els nostres companys i companyes jo crec que han fet un treball molt acurat i sobretot han presentat unes propostes que serien molt factibles de cara a que si té que conformar un govern de canvi siga el de la valenciana. En aquest període que iniciem tindrem que ser capaços també d'enllestir un mecanisme de coordinació
debat i reflexió sobre l'estratègia, les dinàmiques i les propostes que han de centrar el nostre posicionament polític, sobretot centrat en allò que dona resposta a la veu del carrer. Aquesta veu que va ser la que ens dona la força per estar avui on estem en les institucions. Però si algun element diferencia este govern de les altres comunitats és el paper de l'ecologia i les polítiques ecosocials i de defensa del territori que s'han enllestit en poc més d'un any. I jo sí volia felicitar personalment, en aquest cas, a Julià, a la consellera i a tot el seu equip per el gran treball que ha fet en una de les grans especulacions que es volia fer així a la província de València, com no és lo de Puerto Mediterrani. Un fort aplaudiment. La revisió de tots els plans d'ordenació de parcs naturals, que també s'han iniciat i estan duent-se endavant, fins i tot algun d'aquestes modificacions o revisions han aturat també alguna agressió medioambiental que s'anava produint. L'establiment de la no construcció en zones forestals no cremades, perquè aquests interessos poderosos van estar ahí damunt, perquè aquestes propostes de canvi, de futur, d'innovació, no se duen endavant, perquè al final el que volen és copar i tindre tot un monopoli. Tinc que dir que s'ha fet un treball ben fet durant un any, però hem de continuar. Hem de continuar la tasca d'enfortiment i consolidació del nostre projecte polític comú, que és Compromís. Hem de fer-ho amb l'estima i sobretot amb la força que tenim com a formació. Som les nostres cares i la nostra veu. El seu paper és vital per reforçar la continuïtat del canvi d'ací a 3 anys i tenim que continuar-lo, i d'ací a 3 anys té que ser molt més potent. Per tant, hem d'enfortir la visualització del seu treball i la seva defensa en tots els foros en els que estiguem o siguem presents ells. El 17 i el 18, el 2017 i el 2018, seran anys en els que, si no passa res, no tindrem cap contesa electoral, fet que es pot servir per centrar-nos en millorar el funcionament de la nostra coalició i continuar cercant les complicitats dels sectors socials que ens han acompanyat els darrers anys i els que hem de mantindre sempre al nostre costat. Això han sigut la nostra força, els nostres ulls i sobretot el nostre impuls per arribar a les institucions on estem actualment. En nom d'Iniciativa Poble Valencià, desitjar-vos que tingueu una bona jornada i una bona feina. El vostre futur és el nostre. Moltes gràcies. Moltes gràcies.